Per tant, és evident que en aquest recorregut, tots vosaltres, tots els que avui heu recollit aquesta distinció, aquest reconeixement, hi ha condicions personals, sense cap mena de dubte, però hi ha feina, feina i feina. Per tal d'aconseguir entendre, dominar, transmetre tot allò que forma part de l'aprenentatge en aquests terrenys diversos que van des de les humanitats fins a les ciències pures. Felicitar-vos i donar-vos les gràcies, i com a conseller del Departament d'Educació és un orgull compartir aquesta estona per fer aquest reconeixement a que ho heu fet molt bé, per felicitar-vos de que ho heu fet molt bé. Orgull també del sistema educatiu català, orgull de tots els mestres i professorat que es dediquen al sistema educatiu català, que sempre hi són, en moments fàcils i en moments no tan fàcils.